a Hugo Ferrer, regidor de Sant Adrià del Besòs. I la satisfacció és el poder presentar alguna que té aquesta transversalitat i aquest treball conjunt com a Consell Comarcal, alguna que també ens fa goig poder presentar-vos a vosaltres, també saludar a la gent que ens segueix en streaming, que això ja passa a ser un costum d'aquí dels actes de joventut. He dit que no parlaria ara, li passo la paraula, hem dit que primer li passés a l'Hugo. Li passo la paraula a l'Hugo. Molt bé, moltes gràcies, Laia. Complementar una mica la presentació que ha fet el Raimon. És un plaer estar aquí a Barcelona, de debò que jo tinc molta enveja que tingueu aquesta instal·lació, crec que podeu estar ben orgullosos de la feina que feu. Et deixaré per tu que acabis de parlar una mica de la campanya i tal, però sí que destacar dues coses, que la primera que crec que és molt important, com tu has dit, que treballem d'una forma transversal amb els municipis que formem el barcelonès, perquè les fronteres que estan en els nostres municipis no són fronteres físiques, sinó que són carrers, no? Estàs en un carrer a Sant Adrià, a l'altre carrer estem a Barcelona i a l'altre carrer podem estar a Santa Coloma, no? I jo crec que el fet de sumar esforços per ajudar els joves a dignificar la seva vida, sobretot intentant ajudar-los a trobar una feina, crec que és un tema que partits polítics que ens posem d'acord i que sumem esforços, crec que és un tema que hem d'estar molt orgullosos de la feina que fem i de que impulsem regidors joves. I l'altre comentari que també vull fer és felicitar el Consell Comarcal per l'esforç que fa per intentar especialitzar segons quins centres del barcelonès en àmbits molt concrets, perquè qualsevol ciutadà del barcelonès pugui anar a un centre a buscar aquella especificitat que vol o que té una necessitat. Ja està, jo no m'estendré més, li passo la paraula a la Laia i res, moltes gràcies per ser els anfitrions aquí avui. Hola, bona tarda. En primer lloc el que voldria dir és que és un plaer estar aquí amb una cosa com aquesta, amb aquesta suma tan evident de complicitats, però no només entre polítics, sinó que és una cosa que va més enllà, per això tenim representants del comerç que també formen part de la campanya. És una de les poques vegades, jo crec, que si ens reunim, que ens posaríem d'acord en quina és la prioritat política del moment, que és l'ocupació. Per tant, en això treballem dins dels nostres límits. I ara m'he quedat així tallada. Tranquil·la, continua, estàs en família. No, dic que és molt important. Podem fer el que podem fer, però que vosaltres hi sigueu. I una cosa és la dificultat que tenim, que ho dèiem abans, de posar-nos d'acord amb els joves, de que arribi la informació als joves segueix sent un repte. Per tant, hem de seguir treballant perquè tota aquesta informació us arribi i que en pugueu treure profit. A part del tema de l'ocupació, remarcar una mica que aquí hi ha el caràcter també una mica de l'acompanyament, d'acompanyar els joves en trobar feina, en assessorar-los i en ajudar-los, que no es trobin tan sols. Amb això treballem aquí i treballem cada un en les nostres cases, a les nostres ciutats. Per tant, us deixo amb el regidor que us expliqui una mica més el projecte en si. Sí, perdó, moltes gràcies Laia, gràcies Hugo. Tampoc explicarem molt, la veritat és que és una campanya que ja fa uns quants anys que la tenim en marxa. Jo crec que l'especial novetat, i ara la reflectíem, és la possibilitat d'haver-lo extès més enllà de la ciutat de Barcelona, haver trobat aquesta complicitat dins del Consell Comarcal entre els 5 municipis que formem el barcelonès, per tant, Santa Coloma, Sant Adrià, Badalona, l'Hospitalet i la mateixa ciutat de Barcelona, que hi hagi hagut aquesta complicitat. Ha estat bé que fessis aquesta anotació, tenia anotat saludar en aquest cas el Salvador Albuixec, que després serà actor, mira, tens família, després serà actor de la taula, de la següent taula, i per tant saludar amb la complicitat Salvador Albuixec, vicepresident de la Fundació Barcelona Comerç. Això em permet introduir una cosa, i permeteu-me, 3 joves, jo potser ja em començo a sortir d'aquí poc, ja passaré als 35 anys, que és aquella data que ens permeten tu. Carai, bueno, això no ho ha sentit ningú. 3 joves, i que per tant també reconèixer, dic, quan ara estava llegint, i quines són els... Déu-n'hi-do. Aquí... 29, veus? Som joves, tots plegats, escolta.
ens hem col·locat com els Dalton. En qualsevol cas, insisteixo, de veure, dic regidora de joventut, però de salut, jo crec que també és important i per tant que l'àrea de joventut ve reforçada amb una àrea de salut, per tant és important. Regidor de joventut, però regidor de cultura, ara que nosaltres en comencem les festes de la Mercè, sabem de la importància que té la cultura, per tant no són àrees i la confiança que han depositat en nosaltres, per tant que els joves també tenim aquestes oportunitats. Presentava, efectivament, coincidim amb la importància de l'objectiu de treballar per l'ocupació, i en aquest cas per l'ocupació juvenil. Sabeu també que a la ciutat de Barcelona, fruit d'un acord municipal, hi ha una taula de xoc contra l'atur juvenil, per tant també val la pena posar-ho en relleu, de la complicitat del conjunt de les forces polítiques, perquè efectivament és una temàtica, i aquesta eina que avui posem al damunt de la taula, que tornem a posar damunt de la taula, doncs no és una altra cosa, el conjunt d'activitats. Estem en un espai, l'espai Jove Garcilaso, l'espai l'intercanviador, perquè aquí tenim doncs, un nexe, un nòdul de comunicació important, metro, autobús, tren, algun dia tindrem l'AVE i tot, és a dir, que igual ens assistiran aquí joves que ens vindran de França o d'altres contrades, per tant és important. Una activitat que ve a reforçar, a donar aquestes eines i en començar, com fem avui, la campanya Treballar a l'hivern 2014. També agrair la complicitat de Barcelona Activa, que com sempre també ens ajuda i col·labora per acabar de donar aquesta força, sobretot des de la vessant de les polítiques d'ocupació. No m'extenc més, crec que és el torn de presentar la següent taula. S'acompanyaran en Joan Requesens, tècnic de joventut de l'Ajuntament de Barcelona, em sembla que també convidarà, deixo que presentis tu la taula, en qualsevol cas agrair-vos la vostra assistència, que participeu, boca a orella, streaming, xarxes socials, sisplau, aquestes eines, la part més important és assegurar-nos que vosaltres, les persones joves, les utilitzeu i precisament amb aquest bon objectiu. Moltes gràcies. Mira, perdona'm, doncs, si no us sap greu, trenquem protocols, aprofitant que ens ve un bon amic, el Cristian Alcázar, també un regidor jove, regidor de joventut, regidor d'esports, no és el de festes majors, important, regidor d'esports en una ciutat important com és l'Hospitalet, doncs, que també ens acompanyi i per tant doncs, encara reforcem més aquesta idea que abans estàvem esmentant i comentant. I per tant, doncs, si us sembla, jo li passaria la paraula perquè també ens les pugui dirigir i el que farem és que tanqui ell, és a dir, que jo ja no torno a parlar. Molt bé, funciona, bona tarda. I primer de tot demanar disculpes per arribar tard, però estàvem acabant de tancar temes de pressupost a l'Ajuntament de l'Hospitalet, que s'ha presentat aquesta setmana i encara queden algunes coses pendents, i el tràfic doncs, al final fa que arribem una miqueta més tard. Tampoc no sé per on han anat les intervencions dels meus companys i per tant jo explicaré una mica des del punt de vista de l'Hospitalet el que intentem col·laborant en aquesta programació de treballar a l'hivern. I per tant, des de l'Ajuntament de l'Hospitalet, què és el que podem aportar i en quin sentit ho fem. Jo no faré un repàs de les 3 activitats que nosaltres proposem perquè entenc que s'expliquen per si soles i per tant això no us ho detallaré. Activitats de treballar aquí a l'estranger, de treballar a Alemanya, de treballar a la campanya de Nadal. Al final una mica el sentit de la nostra col·laboració i a través del Consell Comarcal, evidentment, que un cop més doncs fa aquesta feina de relligar, de coordinar, d'intentar que sumem esforços per donar més eines i més possibilitats als joves de les nostres ciutats per aconseguir més capacitat per poder treballar, doncs nosaltres intentem també aportar el nostre gra de sorra. Realment estem en un moment molt complicat, on la primera necessitat que ens plantegen els joves quan venen als centres d'informació juvenil és precisament la impossibilitat de trobar feina i per tant hem de centrar, hem d'aprofitar els pocs recursos que tenim per intentar oferir aquestes possibilitats. De fet, crec que tots els que treballeu, els que treballem en aquest àmbit, ens hem adonat que en els darrers anys algunes prioritats que ho eren fa 4 o 5 o 6 anys i que centraven les demandes dels joves han anat variant.
L'habitatge, per exemple, ha tingut una davallada molt important entre les principals preocupacions o demandes dels joves en les oficines joves, en el cas d'Hospitalet d'una manera molt clara, per exemple. Evidentment, si no tens feina no tens possibilitat de sortir de casa, molt més complicat, i per tant hem anat redirigint tots els esforços per intentar treballar molt més en l'àmbit laboral. Jo crec que en aquest cas es posa de manifest, i és el que sí que m'agradaria dir de manera molt clara, i no m'allargaré perquè crec que tampoc no és l'objectiu de la jornada, posar de manifest la gran tasca que fan els ajuntaments, els tècnics locals, els regidors de joventut també, encara que estigui lleig, perquè al final és com d'alguna manera reconeixes un mateix, no? Però realment crec que fem una molt bona tasca. I la fem en un moment en què, per exemple, ens agradaria que des de l'Estat hi hagués una gestió millor del Pla de Garantia Juvenil, per exemple. Crec que l'aplicació que s'està fent a nivell de l'Estat espanyol és de miopia política absoluta, és a dir, no s'està aprofitant amb tota la potència que podria tenir aquest Pla de Garantia Juvenil al Pla. Crec que s'està aprofitant per pagar coses que ja es feien i per tant no s'està aprofitant per posar noves eines a l'abast de la gent jove perquè puguin emplear-se i puguin trobar un lloc de feina. I crec que també a nivell autonòmic s'hauria de fer un esforç. Va haver un ple sobre l'atur juvenil en el qual es van acordar una sèrie de mesures per millorar la situació dels joves en el tema del mercat de treball i tampoc s'han aplicat ni una, no? Sabem que la Generalitat passa per un moment econòmic molt complicat, però realment crec que haurien de fer un esforç en prioritzar aquelles polítiques davant un problema tan greu com és la taxa d'atur entre els joves de les nostres ciutats, del nostre país i de tot l'Estat. Jo crec que en aquest panorama, crec que els ajuntaments, un cop més, sense tenir les competències, sense tenir els recursos suficients, estem fent un esforç molt important. I crec que aquest esforç es manifesta amb els recursos, però també amb la feina dels tècnics i tècniques que dia a dia busquen les fórmules per poder arribar a més gent jove i per poder oferir noves eines i noves solucions. I per tant jo això també ho vull agrair un cop més al Consell Comarcal que ens doni una empenta per ajuntar-nos, perquè treballem de manera coordinada, perquè sumem, perquè jo estic convençut que sempre sumant tots sortim guanyant. I per tant crec que amb això ens hauríem de quedar, que és un projecte de suma d'iniciatives i d'idees, tots hem posat una mica el que hem pogut i crec que serà tot un èxit. I per tant animar-vos a gaudir-ne, a explicar-lo i a fer-lo realitat. Res més. Doncs, Joan, tens la paraula. Sí, ara. Doncs moltes gràcies, regidors, per aquesta presentació i comencem doncs la xerrada d'avui, que és una de les 50 xerrades que farem durant aquesta campanya de treball a l'hivern i que es realitzaran als diferents espais joves, punts d'informació juvenil de Barcelona com de la resta de la comarca. Aquí a la meva esquerra tinc en Salvador Albuixec. Ell és vicepresident de la Fundació Barcelona Comerç i vam pensar que era important que la primera xerrada que fem d'aquesta campanya, que durarà fins al 31 d'octubre, doncs pogués ser precisament de la proximitat. És allà on la feina, on la part de la recerca de feina pot ser més pròxima, que són els comerços
dels propis barris, de les pròpies poblacions on estem ubicats. Així que vam convidar la Fundació Barcelona Comerç a que pogués fer aquesta presentació de com es pot fer cerca a les botigues del teu barri, i agraïm molt que hagi acceptat aquesta invitació, i en Salvador Albuixech ens explicarà una mica quines són les característiques de la feina que es pot trobar a les botigues dels barris. Així que passo la paraula al Salvador. Bona tarda a tots. Estic molt content d'estar aquí amb vosaltres perquè l'aproparem una miqueta més. Sentia abans tan fort amb els regidors que ara em feia una mica de por. No és costum, no és normal per nosaltres els botiguers venir a parlar amb un públic tan jove com vosaltres. Però conteu una cosa, vosaltres sou el futur per nosaltres, que igual que nosaltres podem ser el present per vosaltres, i això és el que vull explicar. Jo formo en aquesta ocasió, vinc com a vicepresident de la Fundació Barcelona Comerç, que és d'alguna manera la federació, digueu-li com vulgui, l'associació d'associacions de botiguers de Barcelona. Tenim associades unes 10.000 botigues a la ciutat de Barcelona i tenim més o menys aproximadament uns 100.000 treballadors en aquests moments a la ciutat. Per tant, us puc explicar què és el que està passant realment al comerç d'aquesta ciutat, que sí que és veritat que estem en crisi, però compteu que en aquests moments comencem a estar a baix de tot i a remuntar. Això es nota sobretot perquè s'incrementa la venda, això és evident per nosaltres, perquè també realment les necessitats de trobar nou personal comencen a ser també evidents, i això és el que us vull explicar. El món del comerç a Barcelona és divers, molt divers, i per tant els tipus de feina que podeu trobar al comerç també és molt divers. Tenim una possibilitat, diguem la primera possibilitat que se'ns pot ocorrir és el personal auxiliar dels supermercats o del ram de l'alimentació. És evident, és de fet segurament el de més baixa qualificació i el d'estades treballant de molt més curta durada. Però també tenim altres tipus d'establiment comercial que ofereix feina, com pot ser el que es refereix a les botigues, tots coneixeu, de barri, allò, de barri o no, o grans magatzems, que s'hi dediquen a l'equipament de la persona o el que nosaltres diem l'equipament de la llar, que seria mobles, estris de cuina, etc. Cotxes també, frigorífics, venda d'electrodomèstics. I aquí és on en aquests moments s'està aixecant la possibilitat de tenir algun tipus de feina, sobretot aquests Nadals que venen. Normalment, tradicionalment, el comerç a Barcelona, i parlo justament a Barcelona, i perdoneu, no a les altres ciutats, perquè la veritat és que no m'ho conec com ha funcionat fins ara, però el que es produeix a Barcelona és que en dues èpoques l'any, Nadal i l'estiu, s'incrementa el nombre de treballadors. No és un treball fixe, si voleu, és un treball parcial que dura un temps definit, però és una de les maneres de començar. Què vol el botiguer a l'ús, és a dir, el botiguer de la botiga que teniu a sota de casa com a ajudant en aquestes èpoques en què prolifera el treball i necessita ajuda? El que vol és algú que comenci al mercat, que tingui interès i que li vegi després l'interès amb el qual està treballant, perquè la possibilitat de continuar amb aquell establiment radica en això, amb el que hagi demostrat cada una de les persones respecte a aquella feina. Treballar al món del comerç no és fàcil, jo entenc que no és fàcil enlloc, jo he tocat diversos llocs de treball a la meva vida i no hi ha cap que sigui fàcil, no existeixen, però d'alguna manera el que nosaltres voldrem és que la dedicació es noti, és a dir, que hi hagi un cert sentiment de que agrada allò. Tampoc és fàcil, vull dir, entrar al món del comerç i tenir que treballar incloïts els dissabtes, o ara, per exemple, suposo que heu llegit a tota la premsa el que ha passat a Barcelona amb els horaris d'estiu, que aquest estiu s'ha obert tots els diumenges fins a les 6 de la tarda, el qual vol dir treballar
des de les 10 del matí fins a les 6 de la tarda, amb el torn que et correspongui cada un aquests diumenges d'aquest estiu, i que això continuarà. No sé en quina forma, això encara s'ha de pactar pel proper futur, però continuarà passant, doncs no és fàcil. Allò que se'n diu conciliació familiar és allò que per vosaltres seria no tant estar amb la família, sinó poder sortir el diumenge a la tarda amb qui vulgueu, doncs no és fàcil. Però és els temps que ens toca. Aquesta crisi s'ha comportat això, el treballar més hores, el treballar en llocs més diferents, el provar. Se m'ha explicat que sí que sempre en aquestes xerrades se us diu què s'ha de fer, quin tipus de currículum s'ha de fer per entrar en un establiment comercial. Bé, amb els grans establiments això funciona així, és a dir, si voleu entrar, dona igual al gran magatzem o a la gran empresa de queviures, d'alimentació, segurament això es produeix que teniu que entregar un currículum vitae, ja us explicaré una miqueta per sobre com l'hauríeu de fer, però el nombre més important de persones que treballaran, per exemple, aquest Nadal a la botiga, no treballaran als grans magatzems, no treballaran a les grans empreses de queviures, treballaran a la botiga del vostre barri. I aquest màxim o més gran nombre de persones no necessiten currículum, necessiten que la vostra presència inicial, que la vostra dedicació al cap d'una setmana sigui suficientment interessant com perquè el botiguer s'interessi. Voldria dir ara que podeu preguntar el que vulgueu, vull dir, estic parlant de coses tan heterogènies i tan diverses que segurament tornar enrere serà difícil. Així com sembla que el costum és que al final es pregunti, si ara voleu preguntar, feu-m'ho, perquè parlarem d'aquestes coses diferents, de les diferències que hi ha entre parlar de treballar en un supermercat, arreglant els prestatges, posant el menjar a les llaunes al seu lloc, distribuint o repartint o acompanyant el repartidor, que només normal és que fos això al principi, acompanyar el repartidor fins a casa seva, això és una feina. I una feina que constantment hi ha renovació, i una feina que en aquests moments hi ha lloc de treball, que encara falten, en aquests moments. En aquests moments en què tothom diu que no hi ha feina i no n'hi ha, en què tothom diu que costa molt trobar una feina, aquesta existeix, i existeix a tots els barris de Barcelona. Perdoneu, no sé les vostres poblacions, Podia haver assabentat i haver portat una informació més àmplia, però bé, en tot cas, creieu-me si us dic que en aquests moments és possible trobar feina. Per altra banda, i ja veig que no hi ha molt interès en preguntar-me res d'això, tenim el gran magatzem o la gran botiga de distribució. I al referir-me per què no tenim que parlar amb subterfugis, estem parlant de treballar, la possibilitat de treballar al Corte Inglés, i en aquests moments és complicat, de la possibilitat de treballar a Zara o llocs per l'estil, i en aquests moments no és tan complicat, perquè encara hi ha lloc, i aquí quina és la fórmula en què heu de fer per poder-vos introduir. Aquí sí que cal el currículum, explicar què és el que heu estudiat, què és el que heu fet, quina dedicació voleu, el sou vindrà taxat, és a dir, aquí no teniu cap possibilitat de negociació, és el que és i no hi ha una altra cosa. Agafaran gent i de l'ordre de les 1.000 persones, no només Zara, vull dir, Zara i tots els seus companys, Mango, etc., de l'ordre d'unes 1.000 persones per aquest Nadal. La temporada de Nadal començarà a principis de desembre i acabarà aproximadament el 15 de gener, a vegades el 10, però s'extén normalment fins al primer cap de setmana, que com sabeu, i si no us ho dic, és el primer cap de setmana de rebaixes, i que és el diumenge es pot obrir, aquell diumenge és quan més gent va amb aquests tipus de comerços. El següent estadi seria les empreses, sobretot d'equipament de la llar, ferreteries, electrodomèstics, venda de cotxes. La venda de cotxes, oblideu-vos, no hi ha gairebé cap possibilitat de treballar en aquests moments. També d'equipament de la llar, el que són tovalloles o estris de cuina o de casa. Aquí estem passant uns moments en què la crisi encara no ha donat el tomb.
És a dir, no estem en el millor moment per trobar feina en aquest sector, però ho serà, sempre ho ha estat. El que succeeix és que les ferreteries, per exemple, s'han convertit en venda de bricolatge i al contrari que en crisis anteriors, on que quan es produïa una crisi el bricolatge pujava, aquesta vegada ha baixat. I no em pregunteu massa per què, perquè jo les conseqüències del per què aquestes coses passen no les sé, però sé que les botigues de bricolatge han baixat la seva venda en lloc de pujar-la com seria normal. És a dir, no es fan les reparacions de casa i no ens les fem nosaltres tampoc. Bé, ja arribarà el moment de donar-li, segurament cauran les cases, no? Ja arribarà el moment de donar-li el tomb. Un altre sector interessant està amb la venda d'equipament de la persona en botigues, diguem, perdoneu, no m'agrada dir-ho, de segon ordre, el refereixo a un segon ordre que no són les més conegudes, però sí que són les més extenses per la ciutat. Són les que tenim en aquest barri, en el del costat, al centre de Barcelona i a la perifèria més perifèria. Aquestes botigues en aquests moments estan començant a reaccionar. És a dir, la venda de l'últim trimestre està pujant de l'ordre de l'1%, no és gaire, però és un tomb respecte a la pèrdua del 7% de trimestres anteriors. L'any 2013 es va perdre de l'ordre d'un 15% les vendes i en aquests moments segurament acabarem l'any igualant la no venda amb la venda. Arribarem a un creixement zero que encara que no us ho creieu és una victòria. I si tenim el creixement zero vol dir que hi haurà una certa captació de personal eventual per aquest Nadal i una possibilitat, encara remota, però una possibilitat de que això s'accentuï respecte a l'estiu que ve. L'estiu que ve, com ja he avançat abans, s'obriran també els diumenges i aquest és el sector que més gent necessitarà segurament per abastir la compra que hauran de tenir. Altres sectors. Aquí n'hi ha molts més, però són més inaccessibles per vosaltres que sou joves. Necessiten més experiència, com per exemple seria joieria o rellotgeria, objectes de regal, necessita una certa més experiència, és a dir, una dedicació una mica més, no diré en profunditat, sinó de coneixement del que vol dir. Ara és veritat que hi ha establiments, diguem, també de més baixa qualificació que tots aquells que coneixíem abans i semblaria que aquí és on podrien començar la nostra activitat, però això és difícil. És bastant més difícil que treballar amb el món de la roba, de dona o home, o amb el món de la ferreteria o de l'alimentació. No hi ha moltes més coses, però enteneu que si tenim més de 100.000 treballadors a la ciutat, doncs les possibilitats de renovació i que cedeixi la gent jove són més importants que les d'altres sectors. Serà més complicat que entreu en una oficina a treballar que no que entreu pas en una botiga a treballar. I ara sí m'agradaria que em feu alguna pregunta. Bueno, vale, doncs sí. El que volia dir és que no fossin tant aquestes que he anomenat abans com Zara o com Mango o com algun establiment d'aquests, perquè diguem que la connotació d'entrar a treballar en una empresa d'aquest estil és per volum, és a dir, tenim 600 treballadors, necessitem 50 més i els primers 50 que tinguin bona cara són els que entraran. Però en canvi quan dic de segon ordre són els que estan als nostres barris, no és de segon ordre en quant a la seva qualitat o la seva venda, sinó que és una botiga on treballa una família, normalment, i on té un treballador, dos treballadors, tres treballadors i arriba un moment en unes certes èpoques de l'any en què necessita un reforç d'aquests treballadors. I això seria la botiga de segon ordre. En aquest sentit voldria explicar que sembla que estic dient que només podeu treballar com a reforç. Bé, sí, ho estic dient. I per què ho estic dient? Perquè el que necessiteu
pel futur, per anar a trobar una empresa que us vulgui ja per més temps a llarg termini, un contracte més a llarg termini, és una certa capacitació, si voleu, una certa experiència. I aquesta experiència no la trobareu normalment entrant en un establiment comercial a treballar fixa, perquè no el trobareu, sinó per anar a treballar un temps i que agafeu per un costat vosaltres l'experiència de què vol dir el tracte amb el públic, què vol dir el tracte amb el magatzem, què vol dir el tracte amb el gènere, i per altre costat de que el botiguer conegui quina és la vostra disposició. T'he contestat? Hi ha algú més? No, jo ja en tinc un. Bé, doncs, no sé, us puc explicar més coses del que és el món del comerç, a veure si així ens fem que tingueu alguna sensació. Per què no em contesteu una cosa, algú de vosaltres que vulgui? Què enteneu vosaltres com treballar al món del comerç? És a dir, tots heu entrat a una botiga, i més d'una, i més de dues, però què és el que veieu? És a dir, esteu aquí perquè esteu buscant, suposo, esteu buscant feina, voleu que en el futur proper trobar algun tipus de feina. Aquesta feina la veieu al món del comerç? És exactament què vull dir amb això. És necessari tenir un coneixement especial per al món del comerç? En realitat no, però en realitat sí. És a dir, em contradic a mi mateix. No fa falta cap especialització, però haureu d'aconseguir treballant en una botiga. Com es pot treballar en una botiga? D'aquestes formes que us he explicat. Però com ho veieu vosaltres? Per què no contestes tu mateix que has parlat abans? Us interessa el món del comerç? Ho veieu bé? Bueno, a mi particularment m'interessa perquè estic acabant d'estudiar i bueno, em semblaria un bon sector per compaginar amb els meus estudis. I bàsicament conec alguns companys que mentre estudien treballen a diferents llocs i llavors doncs és una possibilitat de sortida. Què és el que estàs estudiant? Arquitectura. Home, no s'assembla molt al món del comerç, no, realment no. Però bueno, tampoc està molt bé el meu camp, que es digui. No, tens tota la raó. La majoria d'arquitectes joves que conec es dediquen a altra cosa que no passa a l'arquitectura. Però tornarem. La vida és cíclica, no et preocupis que tornarem. I els teus estudis aguantaran el suficient com perquè t'hi puguis dedicar. Però agafem aquest exemple. Si aquest noi està estudiant arquitectura és perquè en un principi volia fer cases. Sí. Bé, cases, almenys igual, o ponts, o estacions de trens, que en aquest moment sembla que a aquesta ciutat li falta almenys una i grossa. En canvi, s'hi dedicarà segurament a una altra cosa. Això serà freqüent. Això us passa a vosaltres també, suposo. No us ho pregunto, però us vull suposar que aquest és el mateix sentit. I el món del comerç és un dels sectors en aquests moments que a Barcelona, a la ciutat de Barcelona, representa el nombre més gran de treballadors. I el PIB que pot representar, que representa realment el comerç a Barcelona és de l'ordre del 15%, només l'iguala al turisme. Tots els altres sectors de la ciutat estan per sota. Què vol dir això del PIB? És una cosa molt rara. Doncs vol dir que produïm riquesa de l'ordre del 15% de la que es produeix a Barcelona. El turisme produeix, en aquests moments tan preuat i tan nomenat, un altre 15%, i tots els altres sectors que coneixeu són menors, 5, 6, 7, 8%. I aquesta ciutat és com és perquè tenim un PIB. Ni més ni menys, és una mica més complicat d'explicar, no soc jo la persona més adequada per explicar-ho, però nosaltres sí maneguem dins dels nostres estudis i realitzacions com estem en respecte al PIB de la ciutat i com estem en respecte al PIB de Catalunya i inclús de l'Estat. I home, podeu tenir una certesa, viviu en una ciutat privilegiada dintre d'aquest estat. Bueno, digueu alguna cosa més. N'hi ha ningú per aquí tampoc que vulgui expressar la seva opinió? Bueno,
escolta, no sé més. Puc fer una altra pregunta, ja que no... Tot el que vulguis. En quin moment comencen a buscar els comerços? Novembre. Novembre, sí. A veure, ara ja podeu començar a mirar perquè ja començaran a aparèixer coses. És veritat, també l'estacionalitat del món del comerç és molt acusada. El mes d'octubre, encara que comença la tardor, es produeix una certa davallada de vendes i el mes de novembre és pobre també, però en canvi el mes de desembre compteu que és el mes de més altes vendes de tot l'any, és a dir, el mes en què es fan el major nombre de vendes i per tant el major nombre d'ingressos per als establiments comercials de Barcelona és desembre. I això es prepara al novembre. Tots tenim l'interès que aquest desembre sigui el millor de l'any, el millor de la vida. Bé, no sé si ho serà o no, però és el mes que encara que hi hagi una certa davallada de consum, tornem a créixer i necessitem el reforç, el necessitem. Baixant normalment aquests anys passats perquè la crisi sí, això és veritat, però sempre n'ha necessitat, és a dir, aquella botiga que agafava 2 o 3 persones doncs n'ha agafat una, però n'ha agafat, perquè el que no ha tingut que tancar. També us diré una altra cosa, es parla molt en aquesta ciutat, els diaris en parlen, els mitjans de comunicació del tancament de botigues. És una evidència, tothom ho veu, però no és exactament així. Vull dir, el nombre de botigues que tanca és similar, molt similar al nombre de botigues que obre. Aquesta renovació el que produeix és un canvi de botiguer, si voleu, i un canvi a vegades fins de producte, però no és un canvi social molt important. Hola, bona tarda. Jo et volia demanar que, comentes que un dels sectors on es pot buscar feina ara de cara a l'hivern és les botigues aquestes més petites de barri, que dius que sí que hi ha més llocs de treball. Amb el seu total, amb la seva totalitat. A veure, estem parlant d'un volum, deixaré acabar la pregunta ara mateix, estem parlant d'un volum amb nombre de botigues, diguem, no arriba a la 50ena de grans establiments comercials i estem parlant de 37.000 petites botigues. Aleshores, no més que un 10% d'aquestes botigues vulguin demanar, no més que un 10% dels treballadors és molt més important que l'altre. Simplement és això, Doncs una cosa és buscar feina per un establiment, un gran establiment, i l'altra cosa és buscar feina en una d'aquestes petites botigues. Com a federació aglutinadora, què és el que demanen per aquestes botigues? Un jove que s'ha de plantejar a l'hora de fer un currículum? Què hi ha d'afegir? Quines habilitats i quins coneixements? Com ja he explicat, són fonamentalment aquests dos sectors, equipament de la llar i equipament de la persona. L'equipament de la persona el que necessita és que sàpiga, que comenci a saber, no que sàpiga, que comenci a saber o que vulgui aprendre a atendre a les vendes, a les persones, que no cometi tonteries a pal parlar, és a dir, que no expliqui coses que no se sap. És molt freqüent, això que dic és molt freqüent, és a dir, és allò de dir que això que li estic venent està fet quan no m'ho sé, doncs jo que sé, de plàstic, no? Doncs no, abans s'ha de conèixer una mica el producte, que ajudi sobretot amb la venda de roba de dona i home a l'endreçar les prendes, és a dir, com tots, majoritàriament són dones, però també hi ha homes. Quan aneu a comprar, allò queda desendreçat, és a dir, queda tot. M'he provat tres vestits, m'he provat 3 jerseis i els deixo per allà. Algú els ha de posar al seu lloc per tornar a intentar la venda amb la següent persona i no poden estar, si no és a l'estil de la botiga, no poden estar amuntegades una sobre de l'altra. En quant a equipament de la llar, ferreteries, bricolatge, pintura, ja no dic tant la venda de cotxes, que ja he dit que això està bastant aturadet, però sí també el que és floristeria, etc. Aquí el que cal és que t'agradi el sector, dedicació i sobretot magatzem.
Aquí els magatzems són molt importants i per tant l'ajuda que necessiten normalment el botiguer és el magatzem. I en quant a alimentació, distribució. Avui dia l'alimentació ha variat. Abans es tenia que servir els 100 grams de formatge. Ara això ja no, ja ben basat, i el que s'ha de fer és que la góndola estigui plena, que el prestatge estigui tot col·locat amb el seu ordre i el servei a domicili. El servei a domicili ha pujat un 500% en els últims anys, és a dir, ara ja gairebé tothom s'ho fa portar a casa. Sobretot des que els establiments d'alimentació diguem més petits i més propers a casa teva han baixat l'import necessari per portar-te a la casa. Ara ja està gairebé a l'abast de tothom el que abans et deien si no em compra jo que sé, amb temps he vist si no em compra 200 euros no li porto. I ara està, si me'n compra 30 i si me'n compra 25 li porto. I si a cas li deixo perquè m'ho compri. Què necessitaríem per entrar a la gran empresa? Ho he dit abans, el currículum. De què hauria estar constant aquest currículum? La formulació inicial la sabeu, suposo, perquè l'heu parlat moltes vegades. La fotografia, els estudis fets, l'edat, el coneixement d'idiomes, és a dir, sabeu català, castellà, francès, anglès o el que sigui. Tot això sempre és interessant pel gran establiment. Heu treballat abans amb alguna botiga de l'estil que sigui, això és important. Si ja teniu coneixement de com es treballa amb la botiga de confecció de senyora o d'home o del que sigui, això els interessa saber-ho. I honestament, amb més possibilitats de treballar que el que no ha treballat mai a la vida. Moltes més coses per ser treballador eventual no fan falta gaires coses més. Hola, volia preguntar, realment el jove que no tenia experiència i no té una titulació específica, podria haver la possibilitat que treballés a l'hora d'embolicar els regals únicament, a l'hora de col·locar, a ajudar a posar bé els prestatges únicament? Sí, segons el tipus d'establiment sí, però a veure, el que acostumaven a fer és provar-lo, és a dir, això s'embolica d'aquesta manera, es posa aquest paper, es posa aquesta cinta, es posa aquest adhesiu i fes-ho. Si en aquell dia no s'ha sortit, el dia següent no ho continua fent. Això és veritat. S'ha de tenir una certa gràcia. I és que hem de practicar a casa? No, és que s'ha de tenir una certa gràcia. Jo soc incapaç de fer algun tipus de manualitats i en canvi soc molt destre per fer altres tipus de manualitats. Això és algo. Ara, per col·locar producte al prestatge no es necessita una especialització. Per fer un embolcall sí, per fer un paquet. El que sigui més maco o més lleig depèn de la persona. Hi ha persones que li surt de dins i això és el que busques quan tens una botiga d'aquest estil. Però per posar les prestatges, per una ferreteria posar els cargols o una botiga de petits electrodomèstics posar els secadors de cabell i coses d'aquestes en el seu lloc no necessites una gran especialització. I aquestes proves podrien ser en el moment de l'entrega del currículum? O sigui, el jove hauria d'estar preparat. No és normal que facin en aquell moment una prova d'aquest estil, no és normal. Podria explicar que nosaltres fem uns cursos justament per trobar dependents, i els fem col·lectivament. Ho sabies? Sí? Home, aleshores és una pregunta en trampa. I el que fem és durant tot un temps, pel que rius, és que, a veure, la meva vista no és la que era, jo no sé ni qui és, ni si et conec o no, però si ho saps és perquè saps que ho fem. Fem uns cursos que duren 3 mesos on li expliquem a les persones que tenen una certa necessitat de trobar feina, de fet en grups de 20 i tantes persones i en fem
fem un pel matí i un per la tarda, que duren 3 mesos, per preparar-los per entrar al món del comerç. Al final el que fem és un temps de pràctica a la botiga. Tenim una sèrie de botigues que sense compromís de quedar-se'l després fixe, sense cap tipus de compromís, però estan allà treballant 40 hores en diversos dies per fer pràctiques a botiga. I pràctiques de tots els estils, des de vendre roba i preparar la roba per com es fa en prova, com es fan els baixos, com es fan no sé què, fins a com es fan els paquets o com es posa dins d'un prestatge. Això ho fem a través de la Fundació l'Esperança. I el que intentem és, dins les nostres possibilitats, oferir-li als nostres associats personal que no diré ja qualificat, però sí preparat per les necessitats que nosaltres tenim. Aquest estiu això ens ha anat bé i esperàvem que l'hivern que ve, que el Nadal que ve també es vagi bé. Això no vol dir, no tothom és soci de la Fundació Barcelona Comerç. Nosaltres tenim en aquests moments gairebé, diguem, 10.000 associats, botigues associades, i de comerç generalista n'hi ha 37.000. És a dir, que hi ha 27.000 que no depenen de nosaltres, bueno, dependre no depèn ningú, vull dir que no estan afiliades a la nostra organització. Però m'ha agradat, almenys he pogut explicar el que fem a la Fundació l'Esperança. Bueno, era per aclarir, clar, nosaltres al ser un dels 10 punts d'informació juvenil de Barcelona, llavors estem informats d'això, llavors era perquè els joves també estiguessin informats. Molt bé. No tinc cap inconvenient que us dirigiu a la Fundació de l'Esperança. Jo ara mateix aquí no tinc el número de telèfon, però us ho podem donar a través d'aquí i de tots els altres centres, i perquè us apunteu en aquest curs. Dura 3 mesos, són els matins o les tardes, i home, a més fem coses tan divertides com al mig del carrer a Ciutat Vella, en una plaça, ni la plaça de Sant Just o una plaça d'aquestes, ens posem uns quants botiguers en un costat i una quantes d'aquestes persones a l'altra, i ens intenteu vendre qui sou i com sou perquè us contractem. És bastant divertit, però això es fa en públic i gravat per la televisió, i fa vergonya, però no és veritat, perquè quan has passat només 5 minuts en cada botiga i passes per 20, al final ja saps, la persona sap el que vol el botiguer i el botiguer sap el que vol la persona. I jo m'he importat a la meva botiga el nom d'algunes d'aquelles persones per dir-li a la meva dona, que és la que contractarà al final, que aquesta persona a mi m'ha agradat, ara mira-te-la. D'acord? Hola. Com recomana fer les sol·licituds de feina millor? O sigui, em refereixo a mitjans com Infojobs, internet, o prefereix que vagin a la seva botiga a donar el currículum i a presentar-se? A veure, tindria que contestar que les dues coses. Això és com tindria que contestar. Què funciona el personal? La personal, és a dir, vés a la botiga i entrega el teu currículum. A internet trobaràs 2.000... Jo no tinc temps de mirar-me-les. Jo quan busco algú, jo no tinc temps de mirar-me. En canvi, si tu m'ho has portat, i jo, la meva dona, ja he dit que era la meva dona la contractual, et veu que li agrades, tens més possibilitats, però per internet ets un número. I la foto, a més, normalment, jo que en rebo moltes de fotos d'aquestes per altres qüestions, és que no us assembleu res, Digues. Una pregunta que volia fer. Vostè què recomana en el cas de les persones que no tenen experiència, que no han treballat mai? Per on seria ideal començar? Que perdis la vergonya. Que perdis la vergonya. I no ho dic de broma. És molt important que quan arribis tinguis personalitat. Sembli que tinguis personalitat, ja l'agafaràs, però que almenys que ho sembli.
Perdó, que no m'estic ficant amb tu, eh? No. Estic parlant en general. Però això és l'important, és a dir, tampoc descarat, però no et pots dir, perdoni, sisplau, no tindria un lloc de treball per mi perquè estàs demanant caritat. I no és això, eh? Tu ets una persona que tens totes les teves capacitats, no diré drets, però les teves capacitats per treballar, i ho has de demostrar. D'acord. Una segona pregunta. Sí. En el cas d'una empresa temporal de treball, seria necessari portar el currículum allà a l'empresa o hauria de fer en segons què casos fer-lo per internet? A veure, és la contestació que he donat abans, però és veritat que aquestes grans empreses funcionen d'una altra manera. Si portes a la botiga, a l'establiment comercial, el currículum, moltes vegades no te'l volen, o si te'l volen el deixen allà amb una muntanyeta i algú se'ls emportarà a l'oficina. Per tant, ha d'arribar a l'oficina. I aquesta oficina, a vegades, moltes vegades, no es tenia a Barcelona. Vosaltres no sabeu on està, i jo tampoc. Anar a trobar la persona que us haurà de contractar serà difícil. Per tant, aquí sí que és un cas en què no per InfoShop o per, diguem, internet en genèric, sinó directament a aquella empresa enviar el currículum. Hi ha empreses que ja diuen fins el sistema pel qual volen rebre el currículum. Per això estem parlant aleshores de gran empresa, empresa que té un departament de personal que escull les persones que vol treballar. D'acord, moltes gràcies. A tu. Alguna cosa més? Bé, en tot cas també informar-vos, els que esteu aquí teniu el programa demà, aquest programa demà, aquí teniu totes les activitats que estan, i una d'elles, els que ens estan veient també poden consultar-ho a internet, a les pàgines web de bcn.cat/joventut i la del Consell Comarcal del Barcelonès. Una d'elles és un taller que fem de lliurar currículums, i és molt interessant precisament pel que deia el senyor Albuixec. És un taller en el qual diguem que aprenem aquestes tècniques de proximitat per poder fer el lliurament del currículum. És un taller que es fa el 14 i el 16 d'octubre, es fa aquí en l'Espai Jove Garcilaso i us podeu apuntar aquí, i que per les botigues de barri realment és un taller molt interessant perquè pugueu vosaltres aprendre a fer aquest gest personal que tan important és d'anar a demanar un lloc de treball. Jo per mi ja està, Bueno, pregunta. Sobre el que has dit ara mateix d'aquest taller, el que he vist en el programa només es fa un dia o uns quants dies a les 12 del matí. A les 11, sí. A les 11. 2 dies a les 11. Vale, és que això no està gaire pensat pels que som universitaris i... De totes maneres, és veritat, tens tota la raó. També es fa en un altre lloc, es fa a les Basses, però també és a les 12 del matí. És veritat, tens raó. De totes maneres, si el que vols és ajustar una mica aquest tema, també tenim a disposició de vosaltres, en tots els punts d'informació juvenil, de Barcelona com de la resta de la comarca, gent preparada que us poden ensenyar, no us acompanyaran, perquè en aquest taller arribem a acompanyar els joves que ho fan en les botigues, però sí que us ensenyaran una mica quines són les maneres que heu de fer per poder fer aquest lliurament. I són els nostres informadors i assessors laborals que tenim en els punts d'informació juvenil. Per tant, si malauradament no pots venir el dia aquest a les 11 del matí o a les 12 del matí, pots demanar hora per aquesta assessoria laboral i llavors t'explicarà una mica quin és el sistema per poder-ho fer. Vale, gràcies. Són els silencis, aquells que comença a dir que ha arribat el moment d'acomiadar-nos. Estic orgullós d'haver pogut parlar amb vosaltres una estona i espero que a vosaltres us hagi agradat parlar amb mi. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltíssimes gràcies, Salvador Albuixec, i també a la Fundació Barcelona Comerç, que ha estat ell el seu representant. A tots vosaltres també moltes gràcies per haver vingut. Insisteixo, en el programa teniu més de 50 activitats que es fan durant aquest mes
de setembre i tot el mes d'octubre. Hi ha de molt tipus. Penseu que aquí hi ha empreses que venen a fer aquestes xerrades directament, venen aquí els recursos humans a fer aquestes xerrades i que per tant pot ser molt interessant poder fer aquesta conversa que hem tingut avui amb vosaltres perquè sapigueu exactament com es fa la selecció de personal. Fins i tot hi ha algunes xerrades, i això els informadors dels punts d'informació juvenil us ho poden explicar, que podeu venir i lliurar el currículum i us poden fer una petita selecció en aquell moment. Per tant, això també ho heu de tenir en compte, és a dir que intentem des de l'organització d'aquest programa ajustar al màxim perquè pugueu tenir el màxim d'oportunitats i pugueu tenir els recursos suficients per poder fer aquesta cerca de feina tan complicada que és avui en dia, però que per sort avui el senyor Albuixech ens ha donat la bona notícia que sembla que mica en mica es va recuperant tot i que pugui haver-hi més llocs de feina. Moltíssimes gràcies a tots, moltíssimes gràcies als regidors i moltíssimes gràcies als que ens han vist per streaming i us animem a que participeu a la campanya. Doncs moltes gràcies i adeu, fins una altra. Teniu aquí un fullet.